El problema ens diu: una empresa aeronàutica construeix dos tipus d'avions, A i B. Per això disposa de 1.800 milions d'euros, sent el cost de cada avió 30 i 20 milions d'euros respectivament. A més, les condicions de mercat exigeixen que el nombre total d'avions produïts no sigui major de 80. Sabent que el benefici obtingut a la venda de tipus A és de 4 milions d'euros i en el tipus B 3 milions d'euros, quants avions han de construir de cada classe perquè el benefici sigui màxim? Primer de tot, observem que es tracta d'un problema de programació lineal. 1. Definim les dues variables. Anomenarem X el número d'avions de tipus A i anomenarem Y el número d'avions de tipus B. 2. Organitzem la informació que ens proporciona el problema en una taula. A les columnes posarem tipus A, tipus B i les restriccions, mentre que a les files posem el número d'avions, el cost i el benefici. Si analitzem l'enunciat del problema, veiem la informació que hem posat en les files. La primera, una empresa construeix dos tipus d'avions i les condicions del mercat exigeixen que aquest número d'avions construïts no sigui major de 80. La segona, sent el cost de cada avió 30 i 20 milions d'euros respectivament i disposem de 1.800 milions d'euros. Finalment, podem observar que la funció objectiu serà la del benefici. Sabent que el benefici obtingut de la venda del tipus A és de 4 milions i la del tipus B és de 3 milions. També hem de tenir en compte que els valors han de ser positius, ja que no podem tenir un número negatiu d'avions, és a dir, X serà major o igual que 0 i Y serà major o igual que 0. A partir d'aquí ja podem escriure el conjunt de restriccions. X més Y serà menor o igual que 80. 30x més 20y serà menor o igual que 1.800. X serà major o igual que 0 i Y serà major o igual que 0. A continuació, dibuixem aquestes restriccions per obtenir la regió factible. Ho fem buscant els punts de tall amb els eixos de coordenades. Quan x és igual a 0, quan ens donarà y, i a l'inrevés. Quan y és igual a 0, quan ens donarà x. D'aquesta manera, obtenim dos punts de cada recta i dibuixem la recta. La primera recta de color blau és x més y menor o igual que 80. Podem observar al substituir que 0 és més petit o igual que 80. Això vol dir que les solucions es troben a la part del punt 0, 0. La segona recta, de roja, és 30x més 20y és menor o igual que 1.800. Al substituir veiem que 0 és més petit o igual que 1.800. Amb això podem veure que les solucions també estan pel costat del punt 0, 0. La regió factible, per tant, serà el tros que compleix totes les inequacions. Ara hem de calcular els vèrtexs de la regió factible, que són A, B, C i D. A és l'origen de coordenades. B l'hem trobat abans, el 0, 0. D també l'hem trobat abans, que és el punt 0, 80. C és l'intersecció entre les dues rectes. Per tant, per trobar-lo fem un sistema. 3x més 2y és igual a 1.800 i x més y és igual a 80. Ho farem pel mètode de reducció i amb això obtenim que
x és igual a 20 i y és igual a 60. Per tant, el punt C, que és un dels vèrtexs de la regió factible, serà 20 i 60. Per últim, calculem en quin dels vèrtexs la funció serà màxima, és a dir, la funció objectiu. F de xy serà igual a 4x més 3y. Això ho fem substituint el punt a l'equació anterior. Al resoldre-ho, observem que el número més alt es dona en el punt C, o sigui, en el vèrtex C. Per tant, la solució serà: s'ha de construir 20 avions del tipus A i 60 avions del tipus B i el benefici serà de 260 milions d'euros.